El president de Peicultors Gironins Associats mostrava orgullós aquest matí a Olot els efectes del nou mètode aprovat contra les vespes asiàtiques en aquest niu trobat a les planes d'Ostoles. El sistema consisteix a atrapar algunes vespes vives, treure'ls les potes del darrere i impregnar-les amb insecticida en pols. És un producte que està en el mercat, totalment legalitzat, i és per insectes, i doncs els hi traiem les cames perquè si no, abans d'arribar a casa seus, eh, es paren i s'expulsarien, i d'aquesta manera arriben en, el niu, i quan arriben les altres vespes s'hi acosten, arriba sense cames, s'arrossega per dintre, i llavors doncs, vam veure que al 20 minuts començaven a sortir les vespes de dintre, es posen a sobre el niu, i al cap de 10 minuts més ja començaven a caure, i llavors doncs, hem tingut vuit dies penjat i hem vist que tots els que van nascent doncs, també agafaven i anaven morint. Avui al niu encara hi havia algunes vespes debilitades que acabaran morint irremediablement. El descobriment arriba en un moment clau. Des del passat gener, els apicultors gironins han localitzat i destruït 41 nius de vespa velutina a les comarques gironines, una xifra quatre vegades superior a la de l'any passat. En aquests moments, les vespes ja busquen passar l'estiu sota terra. La descoberta dona esperances al col·lectiu de cares a la propera temporada per tal d'evitar que les vespes arribin a devorar les poblacions d'abelles i es pugui produir mel sense incidents. Les vespes hi seran sempre més, no marxem mai més, però les podem controlar. Si ens venen a fer dany, que aquest any ja és el primer any que han començat a fer-nos dany, per exemple, aquí a la Garrotxa és el punt que hi ha més vespes de doncs, tot Catalunya. Comptàvem que si això hagués continuat dos anys més, hi ha començat a haver-hi problemes de pol·linització perquè en el punt que es troben, a més a més, aquest dies nosaltres hem pogut gravar, que a més a més de veies es mengen els bernats pudents, gran quantitat, es mengen les, les les llagostes verdes i un 50% de velles i l'altre doncs, altres insectes. El nou sistema és revolucionari i podrà ajudar els apicultors de França i la resta de l'estat espanyol que porten anys lluitant contra les vespes asiàtiques sense èxit. Els apicultors gironins compartiran la descoberta. Això també ho penjarem a la nostra pàgina web, haga picat, que la gent ho podrà veure, i doncs, bueno, anem fent unes xerrades que es pugui agafar, tot el que hem gravat ho anem passant de la manera que hem fet el sistema, que tothom estigui a l'abast de tothom. Diversos col·lectius ja s'han posat en contacte amb l'Associació Gironina per conèixer més sobre el mètode.